Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta es troba a Lloret de Mar, a la comarca de la Selva. Farem camins de ronda, descobrirem el paisatge lloretenc i també el passat històric de la vila. I coneixerem també que Lloret de Mar no només ofereix les seves platges, que té moltes altres coses. Exacte, perquè us acostarem les seves arrels indianes. Home, parlant d'arrels, jo penso en la festa de Santa Cristina, la més popular. Penso també en tradició. Per cert, hi ha una tradició que és la tirada de l'arc, que porta més de 2 segles d'història. Doncs tota l'oferta cultural i d'oci per tota la família també us la presentarem en aquest programa. I gastronomia, Parlarem del peix de roca, de l'arròs de l'art, de la cervesa marina i prendrem un bon vi blanc per acabar el programa. Albert, ja se'ns fa la boca aigua, Doncs sí, ho maridarem també amb un to musical de la mà de les anxovetes, amb unes veus fresques, femenines i amb un cant de taverna que agradarà moltíssim. Bé, doncs País en Ruta obre les seves maletes aquí a Lloret de Mar, a la comarca de la Selva. Comencem? Som un país en ruta, viure aquí ens uneix.